Què tal? Dilluns 12 de febrer arrenquem setmana amb dos temes que ja hem abordat en diferents infopodcasts. En parlem de seguida amb Txell Vilamala. L'infopodcast del 9-9, amb Sílvia Pedret. I a més hi posem dades concretes, i és que segons el Departament de Salut, més o menys la meitat dels equips d'atenció primària d'Osona són difícils de cobrir, és a dir, que costa trobar gent que hi vulgui treballar. Exacte, Sílvia. Són les àrees bàsiques de salut de Sant Quirze de Besora i el Lluçanès, i un grau per sota, però també, havent de fer equilibris, les de Santa Eugènia, Roda i Sant Hipòlit. Pensareu que no hi ha res de nou, perquè que falten metges de família no fa mesos que ho sentim, fa anys. Però la Generalitat, per primer cop, objectiva amb dades. I com s'ho han fet per dir que aquest és el cas de Sant Quirze i el Lluçanès i no de Manlleu, per exemple? Doncs fixant-se en 6 criteris que repercuteixen en no trobar gent per treballar. La distància dels centres d'atenció primària respecte a un hospital, la quantitat de guàrdies que s'hi han de fer, si són zones molt rurals i, per tant, amb males carreteres i poc transport públic, si s'hi dispara la feina en determinades èpoques de l'any i, entre altres, per exemple, si hi ha molta població envellida. Doncs, fet el diagnòstic, ara què? Aplanar el camí com més millor perquè aquests llocs siguin atractius. Ras i cura, al cap i a la fi. Màximes facilitats perquè metges i infermeres hi puguin trobar casa, perquè hi puguin escolaritzar els fills, perquè hi puguin continuar formant-se malgrat treballar. I també el caramel dels diners. S'ofereix als metges de capçalera i als pediatres un increment anual del sou de 3.500 euros i a professionals com infermeres, llevadores o treballadores socials de 2.000 euros. Sincerament, confiem que funcioni. I de propostes va també el següent tema que toquem a l'Infopodcast d'avui, en aquest cas sobre la sequera. Ui, sí. La setmana passada vam entrevistar el 9-9 a Xavier Latorre, una eminència en gestió de l'aigua a Catalunya. Ha treballat, per exemple, a l'ACA o a la desapareguda Confederació Hidrològica del Pirineu Oriental, i ell i l'associació que presideix tenen una idea molt clara. Si no volem patir més per la sequera, que ja es quedarà per sempre, la clau són els pantans. I en concret, no deixar que baixin mai més del 60% de la seva capacitat. Latorre diu que durant molts anys ens hem cregut rics, allò que hem estirat més el braç que la màniga, i que hem malgastat l'aigua que hi havia emmagatzemada. Déu-n'hi-do, no, Txell? Un home sense pèls a la llengua. De veritat que recomano llegir l'entrevista perquè els seus arguments fan pensar si la gestió de l'aigua ha estat o no una prioritat al nostre país. I diu, per cert, que les tarifes s'hauran de pujar sí o sí. Seguirem pendents de la notícia. Temps per l'agenda just abans de tancar l'Infopodcast. On anem avui, Txell? Proposta per demà dimarts, però no d'anar enlloc, sinó d'escoltar. Escoltar molt la ràdio, que celebra el seu Dia Mundial. El Territori 17 del 9FM el farem en directe des de Sant Feliu de Codines perquè la data coincideix, olalà, amb la seva festa de l'Escudella. Fantàstic! El teu olalà, jo hi afegeixo... Txell Vilamala, moltes gràcies per posar-nos al dia i ens veiem demà. L'Infopodcast del 9-9, una coproducció del 9FM i La Xarxa.